Sí. Nosaltres entenem l'autoestima com una conseqüència. Una conseqüència de què? De la forma que una persona té de pensar sobre ella mateixa. No? És a dir, de l'autoconcepte que tingui. No? Jo puc pensar de mi mateix que no soc llest, que soc desordenat, que soc, com es diu això? Poc sociable, que soc tímid, que soc... Clar, són creences que jo tinc sobre mi mateix. No? Són formes que jo tinc de pensar sobre mi mateix que vés a saber d'on te les he tret, perquè això, fruit d'aquesta manera que tinc de pensar sobre mi mateix, d'aquesta comunicació que tinc amb mi mateix, tindré una autoestima baixa, segurament. Sí? Jo puc pensar de mi mateix que soc llest, que soc simpàtic, que soc educat, que soc no sé què, que soc guapo, que soc no sé quantes coses. Fruit d'aquesta forma de pensar sobre mi mateix, m'estimaré més o m'estimaré menys. Tindré una autoestima més alta o més baixa. No? Llavors, des de la programació neurolingüística, què fem? Ajudem a les persones a adonar-se que tot allò dolent que pensen sobre ells mateixos i tot allò bo que pensen sobre ells mateixos només són formes de pensar. Jo ni soc llest, ni soc tonto, ni soc tímid, ni soc extrovertit, ni soc guapo, ni soc lleig, ni soc res de tot això. Però he après a explicar-me a mi mateix d'una determinada manera. Quan una persona pren consciència d'això, és quan pot començar a construir una identitat diferent, una forma de pensar diferent, i pot començar a estimar-se de forma diferent, no? I millorar la seva autoestima. No? Això com es fa? Doncs mitjançant la conversa, mitjançant doncs això, no? Fent que la persona se n'adoni. No? Bueno, tu creus que no ets llest, no? D'on t'ho has tret, això? No? Quins exemples de la teva vida tens sobre això? No? I aquests exemples que tens realment signifiquen que no ets llest o poden significar una altra cosa? No? I llavors, aquest qüestionament dels fonaments de l'autoestima d'una persona és el que fa que l'autoestima de la persona pugui canviar. Clar. O sigui, les persones en realitat estem formades per experiències viscudes, no? En realitat, o sigui, nosaltres, la nostra comunicació reflecteix d'alguna manera doncs, les nostres experiències viscudes fins al dia d'avui, no? Totalment. Mira, et poso un exemple. Jo soc un nen de 3 anys i llavors vull agafar aquesta tassa, no? I com que tinc 3 anys, doncs em cau la tassa. Em cau la tassa i tiro tota la llet per sobre de la taula. I llavors el meu pare em diu, Ramon, ets un torpe. Vale? Que torpe que ets, no? I llavors tinc 6 anys i el meu pare m'està ensenyant a muntar en bicicleta i caic de la bicicleta 3 o 4 vegades perquè estic aprenent i el meu pare em torna a dir, ets torpe. Sí? I després tinc 14 anys i estic jugant a futbol i xuto un penal i el fallo. I llavors el meu pare des de la banda em diu, Ramon, ets torpe. No? Llavors això què fa? Doncs això fa que jo vagi construint una forma de pensar sobre mi mateix de soc torpe. Val? Perquè m'ho crec, no? Perquè això va entrant en el meu cervell, és una creença. No? Això què farà? Doncs això condicionarà la meva vida i condicionarà la meva comunicació. I llavors un dia, ara que tinc 40 i pocs anys, bueno, 40 i molts, els meus amics em diran, mira, Ramon, per què no anem un dia a escalar? I jo diré, no, jo no vaig a escalar, que soc torpe i segur que caic. I llavors jo m'estaré limitant a mi mateix perquè el meu pare em va ensenyar que jo era torpe. Sí? Vale. I llavors, la meva comunicació amb els amics, amb la família, a la feina, les experiències que jo em permeti o no em permeti viure estaran condicionades per tot allò que jo he anat aprenent i que han configurat la meva identitat i la meva autoestima, que en realitat no és certa, només és una forma de pensar. Perquè jo, el dia que a mi em cau això, no és que sigui torpe, és que tinc 3 anys i no tinc força i no ho sé fer, no? I el dia que caic de la bicicleta no és que sigui torpe, és que estic aprenent, és que potser el meu pare no té paciència per ensenyar-me. Poden haver tantes explicacions diferents que signifiquin una cosa diferent a que jo soc torpe, que res del que jo pensi és cert. No? Però si jo he après a pensar que soc torpe, és el que serà un pont a futur, serà el que condicionarà el meu dia a dia. Vale, ja ho entenc.